Primera mort al Camp de Tarragona amb coronavirus. Es tracta d'una dona de 88 anys que va morir ahir al Pius Hospital de Valls, amb positiu per la Covid-19. La dona, veïna de Badalona, estava vivint aquests dies amb el seu fill a Montblanc, però no hi residia de manera habitual. El Departament de Salut encara no ha confirmat la mort, però sí que ho ha fet l'Ajuntament de Montblanc a través d'un comunicat. El familiar de la víctima es troba ara en aïllament domiciliari per prevenció. És, com dèiem, la primera víctima mortal al Camp de Tarragona, però recordem que fins ara Salut no ha confirmat cap positiu per coronavirus a la Conca de Barberà, tampoc a l'Alt Camp.